Bueno, avui comencem el curs d'iniciació a l'agricultura ecològica. És un curs que es fa aquí a l'horta de darrere del mercat. La gent que ja té hort i volen cultivar i volen aprendre les tècniques d'agricultura ecològica, doncs tots treballaran en una petita parcel·la que hi ha aquí a l'hort. I també hi ha la possibilitat, ja que la gent pugui tenir un hort al centre de Cardedeu ben comunicat i amb tot, entre cometes, tot pagat, perquè li donem les eines, posem l'aigua, les bombes, el sistema de rec, poden tenir aquí una parcel·la a l'hort i fer el curs d'agricultura ecològica, plantar-se les seves pròpies varietats de tomàquet. Oferim 25 possibilitats de varietat de tomàquet, esvergínies, cebes de totes les classes, i tenen un espai lúdic aquí, aquí al mig de Cardedeu, per poder-lo gaudir, tenir-lo ben cuidat i poder promoure els valors que té l'agricultura ecològica. Formar-se en el cultiu de l'hort ecològic, des de la llavor fins a la recol·lecció de les hortalisses, en el mateix camp de cultiu, veient de forma pràctica les solucions als problemes que van sorgint. M'interessa molt, perquè ja fa molt de temps que remeno una mica la terra, però sense potser la base, no? I llavors tinc alguna experiència, però he vingut sobretot per agafar més experiència i més coneixements i que m'expliquin una mica, doncs, professionalment com funciona el tema de la terra. Els assistents disposaran d'una parcel·la individual a l'hort Es Biosfera de 40 metres quadrats aproximadament per plantar les seves pròpies hortalisses, a mesura que el curs vagi avançant. Particularment, doncs, tinc ganes de tocar la terra i veure una mica com funciona el tema aquest, que ja havia tingut alguna petita experiència, però amb testos. Ara aquí a Cardedeu no tinc hort, però tinc una terrassa i planto les meves cebes, els tomàquets, i bé, per mi és com una màgia, no?, veure que després surt, i després quan ens ho mengem, doncs ho gaudim molt. Es disposa d'una aula on es realitzen les classes teòriques, els tallers del curs i un espai per guardar les eines per treballar a l'hort, un petit hivernacle per fer planter, un sistema de rec gota a gota i compost orgànic.